Catalunya paga cada any 1.616 milions d'euros en concepte d'interessos. Pels diners que l'Estat li presta. Els mateixos diners que Catalunya li havia donat abans. El circuit és aquest: Catalunya paga els impostos a Madrid. Madrid li retorna una part via l'FL. I li cobra interessos pels diners que li tornen. És com si et confisquessin el sou cada mes, et retornessin la meitat, i a sobre et cobressin una comissió per haver-te fet el favor de tornar-te els teus propis diners. L'espoli fiscal català s'estima en uns 22.000 milions anuals. I a sobre d'això, Catalunya paga 1.616 milions d'interessos per poder accedir a una fracció del que ja havia pagat. I la Generalitat no pot acudir directament als mercats internacionals per buscar millors condicions. L'FL ho impedeix, com hem explicat la setmana passada. Segueix CatFutur.